Com a artista és un autèntic fenomen. Té a més allò que qualifica a les estrelles. I és que té llum pròpia que arriba als espectadors. És que és un actor tan potent, i tan bo, i tan precís. És que si vols tenir algú com ell, o te'n vas a Gran Bretanya o no el tens. És que un dels grans mèrits seus personals és que ha dirigit la seva pròpia carrera. Ha imposat, amb la seva trajectòria professional, el seu criteri artístic i la seva oportunitat personal. És un actor únic. Si fos britànic seria Lord Paul. No he vist a ningú amb una capacitat de treball tan gran com la de Josep Maria. Sempre té el gran projecte a la vista. És un home que no descansa. Estava fent arte al Tívoli i a la vegada estava fent una sèrie a Madrid. Al vespre feia arte, se'n anava a dormir, es llevava, agafava un avió i se'n anava a rodar a Madrid. I això ho va fer durant 5 mesos. Estudia molt, discuteix molt i, com a conseqüència, té una força argumental en tot el que proposa. Sempre t'has d'escoltar en Josep Maria. Quan parla Lord Paul, la gent l'ha d'escoltar. Llarga vida, Josep Maria. Llarga vida. No canvis i dura molt.